des del CAEA i des del museu fa 10 anys vam iniciar aquesta activitat per a difondre el patrimoni local, patrimoni històric, artístic, i l'experiència va ser molt profitosa, perquè realment el que t'explique, sempre busquem a la persona, a l'investigador, a l'historiador, que ha destacat en l'estudi d'aquest element patrimonial a mostrar. I per això sempre s'hem rodejat dels experts, que són els que directament comuniquen a la societat interessada aquests valors. En aquest cas, enguany, n'hi ha dues rutes noves. Nosaltres ja tenim, com a mínim, unes 25-30 rutes diferents fetes. El que passa que quasi tots els anys repeteix algunes, les clàssiques, com el modernisme, el cementeri, alguna visita a algun jaciment arqueològic en aquests moments està excavant-se, i per tant sempre mantenim aquestes, però en afegim algunes noves. En aquest cas tenim l'activitat de juny, que es diu Escenaris de l'ensenyament al COI, és a dir, els llocs on van haver escoles, on es va impartir matèries des de l'edat mitjana fins pràcticament l'altre dia. I és a càrrec de tres joves membres del CAEA, Jordi Ortiz, Sergio Pastor i Inés Vicens. Aquesta és nova, aquesta activitat és nova, i també en tenim una altra nova, que és fer l'excursió i identificar les restes de les antigues pedreres de Sant Cristòfol. Les pedreres que han deixat una petja important, ara el projecte Canyet, l'antic projecte Canyet d'introducció del Voltor en Mariola, però allí n'hi ha restes d'un camí carreter, en les rodades de carros, restes de fronts oberts de cantera, tot això Àngel Benito i jo ho explicarem en el mes d'octubre, a mitjans d'octubre, perquè és una de les noves també que es va realitzar una investigació. De fet, el tema compta amb un llibre, i per tant, doncs, bueno. I després les altres, les més clàssiques, algunes repeteixen, altres no, però en fi, no podia faltar la visita a la Sarga i al Puig, la visita a la Serreta, que fa anys que no anem, per tant, doncs, és una nova oportunitat de poder conèixer el jaciment arqueològic, i com he dit, sempre de la mà de la gent que més ha participat, ha col·laborat, ha escrit sobre el tema. I això és en definitiva el que comentava Lorena. Hem tingut que baixar l'aforo, perquè jo recordo fa temps les estadístiques sempre ens duien una mitja de 80 per activitat. Unes voltes venien 120, altres voltes venien 40, però a voltes es veien desbordats. Això disminuïa la qualitat de l'explicació i de la visita, perquè si el claves en el refugi de Cervantes, fent grups, però per tant ara, en això de la pandèmia, hem tingut que reconsiderar el número òptim de visites, i depenent de si és una excursió oberta, si és un lloc com serà el proper dia 27, diumenge de febrer, l'arquitectura modernista en la que estava previst d'entrar a dos, tres interiors, doncs hem tingut que reduir la visita inicialment 25-30, no podem superar aquest tope, però no descartem que per a futures visites puguem obrir-ho poc, fins a 50, una cosa així, que estaria molt bé per a un grup.